Nessun dorma fins que es trobi el nom del príncep. Que ningú no dormi fins que es trobi una solució contra aquest coronavirus. I el Liceu tampoc dorm. Turandot ha estat el símbol de la nostra renaixença. Vàrem ressorgir de les cendres d'aquell incendi d'ara fa 20 anys i que ara hem rememorat. El cor del Gran Teatre del Liceu tampoc dorm. I aquí en teniu la mostra. Trobar-nos, encara que en la distància, per compartir aquest projecte ha estat realment molt emocionant. I ho hem fet juntament amb la nostra orquestra amb tota la il·lusió i l'esperança de que tornarem a vèncer. Vinxeró. Vencerem i tornarem a omplir els carrers, i tornarem a omplir els teatres, i tornarem a omplir les sales de concerts, i tornarem a omplir de música el nostre Liceu. Aquest Nessun Dorma és ara un cant a l'esperança de que un bon desconfinament responsable ens durà a poc a la tan desitjada normalitat. Siguem prudents i seguim fent música. Vencerem.